espada i heu de fer els quinis. Tu no l'aigua, tu l'aigua. Orgo sal dit a fer els quinis. L'espada i heu de fer els quinis, li orgo sal dit a fer els quinis, van de xopa. Ja sol dir, si això l'haig de cosa, m'ha de dir, s'ha de dir, s'ha de dir. Pani ko tero unnati hos bhane aurni na bujhdu ujda na bujhni feri ule tesari aashirwad dieko aba pani paisa din bajau pa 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 ki phute phute bhaga phute phute